L'Ajuntament de Banyoles i el grup Bonpreu han signat aquest dimecres al matí un conveni de col·laboració per fomentar l'ocupabilitat a la ciutat i a la comarca. Gràcies a l'acord, el Servei d'Ocupació Municipal s'enllaçarà amb el Servei de Recursos Humans de Bonpreu per tal d'omplir, amb persones aturades de Banyoles i el Pla de l'Estany, la vintena de llocs de treball que generarà el nou hipermercat Esclat que l'empresa està construint a l'entrada sud de la ciutat. Bueno, això té la importància que té, i en té molta, perquè si tenim avui gent desocupada, gent amb una problemàtica, aquesta gent, a través del Servei d'Ocupació Municipal, és a dir, gent apuntada al Servei d'Ocupació Municipal, que després enllaçarem amb els seus serveis de recursos humans, a fi i efecte de trobar, seran 18, seran 20, seran 22 o 25, les persones que en aquell moment necessiti Bonpreu per omplir els torns d'aquest nou hipermercat Esclat. A fer aquest acord ens permetrà doncs, seguir oferint llocs de treball fixes des del primer dia a gent de Banyoles, ja que nosaltres, com vostè ho havia dit, si tenim producte de quilòmetre zero, volem tenir personal de quilòmetre zero perquè ens sembla que és la millor manera d'arrelar i de donar un bon servei a la població on estem. Bonpreu està desenvolupant una política d'expansió de centres a Banyoles amb una inversió aproximada de 20 milions d'euros. A finals de l'any passat va obrir les portes d'un nou supermercat a l'entrada nord de la ciutat i a dia d'avui està efectuant les obres per convertir l'actual Bonpreu de l'entrada sud en un Esclat que tindrà 3.300 metres quadrats de venda i incorporarà nous serveis. I Banyoles en capital de comarca, doncs aquesta capitalitat comercial, pensem que un establiment com aquest, uns 3.300 metres quadrats de sala de vendes amb el qual incorporem noves seccions i incorporem totes les novetats del model comercial que va evolucionant de forma constant, doncs, per exemple, el tema de parafarmàcia, el tema de l'espai fruits, una sèrie de novetats que es van incorporant a dintre dels supermercats Esclat i pensem que podrem donar molt més bon servei a tots els banyolins i comarca. El director d'expansions del grup Bonpreu, Josep Castanya, ha detallat que els treballs es duen a terme en dues fases. La primera, en execució actualment, suposarà la construcció d'un nou edifici d'uns 1.200 metres quadrats de superfície de venda annex a l'actual, que estaria operatiu la tardor d'aquest 2021. Llavors s'iniciarà una segona fase, la que estirarà a terra el supermercat actual i es construirà un nou volum que es connectarà amb la primera fase. Així el nou Esclat podria entrar en funcionament la tardor del 2022. En els tres establiments que actualment té Bonpreu a la ciutat, comptant la benzinera Esclat Oil, hi treballen 82 persones que són totes de la comarca i un 60% de les quals de Banyoles. Amb la posada en marxa del nou Esclat, es generaran 20 places més, la majoria de caràcter indefinit. Les posicions vacants estan orientades a diferents perfils de professionals, zona de caixes, reposició inclòs torn de nit i servei a les diferents seccions de frescos de la botiga, fleca, fruita i verdura, xarcuteria, carnisseria i peixateria.